mitjans de comunicació, públic assistent, siguen tots benvinguts, a, senyors diputats, amb la convocatòria de, del plenari, de no haver cap intervenció suscitada, la sometem a votació. religió en Peñeta Roja, ens agradaria que ens comentaren, m'imagino que ...digitales, són més efectives, però no només com una app. Com, com exercici d'alguna manera de prestació de serveis d'una empresa més, sinó que... Un quart objectiu que crec que és determinant per a, per a esta casa és l'impulsar el, el, impulsar el, el coneixement de, de la... Aquesta realitat no soluciona nada i Grècia és el millor exemple. Se ha de ser responsable i sobretot honesto con los ciudadanos de un país. Tant per l'administració central com per les comunitats autònomes i les entitats locals i l'autoritat local eh, un eléctrico. Son pequeños pasos hacia un cambio desde el vehicle contaminant hacia El desenvolupament d'iniciatives que afavorisquen la reducció de l'impacte ambiental dels mitjans de transport, com la que representa la introducció del vehicle, el vehicle elèctric, pot contribuir a fer més sostenible la mobilitat en els nostres pobles i ciutats. Encara cal superar diferents barreres per a poder convertir-se en una alternativa real. La principal i més important és la instal·lació d'una adequada i suficient xarxa de punts de recàrrega. Aquesta infraestructura i més en una província com la nostra, requereix d'un estudi en profunditat i d'una estratègia integral. En aquesta primera fase es hem de marcar els objectius per així poder dissenyar l'estratègia provincial per a la correcta implantació del model. Per això pensem que és el moment per a dur a terme un estudi seriós i rigorós que ens pot obrir altres portes a l'hora de ser un reclam turístic. Molts vehicles dels països del nord d'Europa a l'hora de desplaçar-se planifiquen les seues rutes en funció dels punts de recàrrega, per la qual cosa una correcta implantació pot afavorir el turisme de la nostra província.